Hola a tots, soc el Pablo i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem què és un sistema d'equacions. Per això primer veurem què és una equació amb dues incògnites, després farem sistemes d'equacions amb dues incògnites i finalment veurem què és una solució d'un sistema d'equacions i com podem crear nosaltres un sistema d'equacions. Fins ara segurament estàvem acostumats a veure equacions només amb una incògnita. 3x igual a 15. M'he comprat 3 pomes i m'han costat 15 euros. Cada poma m'ha costat 5 euros, no? Només hi havia una solució i era fàcil. Ara, amb sistemes d'equacions, tenim dues incògnites. Tenim una x i a més tenim una y. I la x i la y prendran valors diferents. Per imaginar-nos-ho millor, que sigui més fàcil, imagina't que la x són pomes que has comprat i que les y són, doncs, albocats, per exemple. Aleshores, aquest sistema d'equacions amb dues incògnites, x més 2y igual a 10, te'l pots imaginar com que has anat a un supermercat, has comprat una poma i has comprat 2 albocats i t'han cobrat 10 euros. X més 2y igual a 10. Una poma més 2 albocats són 10 euros. X, poma i albocats. Aleshores, anem a pensar, quan pot ser que m'hagin cobrat per cada poma i per cada albocat? Quina és una possible combinació de preus? Anem a pensar-hi, planteja tu. Per exemple, jo m'invento, pot ser que per la poma m'hagin cobrat 5 euros, és una poma eco, és una poma bona, m'han cobrat 5 euros per una poma, i pot ser que per cada albocat m'hagin cobrat 2,5 euros. Els albocats estan més baratos. Què vol dir això? Que si he comprat una poma i 2 albocats, tot plegat m'ha costat els 10 euros. Que x igual a 5 i y igual a 2,5 és una possible solució de l'equació amb dues incògnites. 5 més 2 per 2,5 és igual a 10. Però no només hi ha una solució amb dues incògnites. També pot ser, per exemple, que m'hagin cobrat 8 euros per la poma i després per cada albocat m'hagin cobrat 1 euro. És possible també. No tinc massa informació. Pot ser que 8 més 2 per 1 també m'hagin cobrat 10 euros. Aleshores, veiem aquí la gran diferència amb les equacions amb una sola incògnita. A les equacions amb una sola incògnita teníem un nombre finit de solucions. Si eren de primer grau només en teníem una. En canvi, amb equacions amb dues incògnites tinc dues solucions, però és que en tinc moltes més. També pot ser que m'hagin cobrat 10 euros per la poma i els albocats me'ls hagin regalat. M'hagin cobrat 0 euros pels albocats. 10 més 2 per 0 també és 10. X igual a 10 i igual a 0 també és una solució. O també pot ser que m'hagin cobrat 0 euros per la poma i que m'hagin cobrat 5 euros per cada albocat. 0 més 2 per 5 també és 10. Tot això són possibles solucions de l'equació amb dues incògnites. I n'hi ha infinites. Per cada x que tu te poguessis plantejar, podries trobar una y que complís la igualtat. Per exemple, prova això. Si m'han cobrat 2 euros per les pomes, quan m'haurien cobrat pels albocats? Pensa-hi. Doncs si m'han cobrat 2 euros per la poma, pels dos albocats m'hauran cobrat 10 menys 2, 8 euros. I si pels dos albocats m'han cobrat 8 euros, per cada albocat m'hauran cobrat 4 euros. Per cada x puc trobar una y. Aleshores, tot això són possibles solucions d'aquesta equació amb dues incògnites. Ara bé, si després d'anar-hi el primer dia vaig un altre dia i els preus són els mateixos i compro una poma i un albocat i em cobressin 6 euros, aquí ja tinc molta més informació que abans per saber quan costa la poma i quan costa l'albocat. Si les x i les y valen el mateix, aquí tinc un sistema d'equacions, tinc dues equacions de dues incògnites, on les x i les y valen el mateix a la primera i a la segona equació. Això es diu un sistema d'equacions i per assenyalar que les x i les y valen el mateix es posa aquest claudàtor al davant o a vegades també al darrere. I ara anem a veure tots aquests preus que jo m'he estat plantejant que serien possibles si m'hagués comprat una poma i 2 albocats. Seguiran sent possibles si he anat un altre dia i m'he comprat una poma i un albocat i m'han cobrat 6 euros? El primer que ens havíem plantejat ja veiem que no, perquè 5 més 2,5, una poma i un albocat, no m'hauria costat 6 euros, m'hauria costat 7,5 euros. Aleshores, 5 i 2,5 és una solució d'aquesta equació amb dues incògnites, però no és una solució
del sistema d'equacions, perquè per ser una solució del sistema d'equacions ha de ser solució de totes les equacions del sistema. Per tant, això és impossible, sabent lo del segon dia. 8 i 1 també és impossible, perquè una poma i un alvocat m'haurien costat 9 euros, no 6. Igual que 10 i 0, igual que 0 i 5, però l'última possibilitat que m'havia plantejat, 2 i 4, sí que és possible. Si m'he comprat una poma per 2 euros i un alvocat per 4 euros, tot m'ha costat 6 euros. I també solució de la de dalt. 2 més 2 per 4 és 10. És una solució de les dues equacions. Per tant, és una solució del sistema. Com pots veure, solucions del sistema no n'hi ha infinites. Normalment en els sistemes que veurem aquí hi haurà una solució, una x i una y que compliran les dues equacions del sistema. Per trobar aquestes solucions hi ha diferents mètodes que explico al canal. Si t'interessa els trobaràs a la descripció. Anem a fer aquest exercici per practicar, que és molt interessant. Simplement pregunto, innocentment, si x igual a 3 i igual a menys 2 és una solució d'algun d'aquests sistemes. I com ho veurem? Doncs molt fàcil. L'únic que hem de fer és substituir les x per 3 i les y per menys 2 a cada equació del sistema. Si són certes les dues igualtats al substituir la x i la y pels meus valors, voldrà dir que aquests valors són una solució del sistema d'equacions. Però molt d'ojo, han de ser certes les dues equacions, no només una, han de ser totes certes. Aleshores, anem a començar amb el primer. Per mirar si x3 igual a menys 2 és solució, substitueixo les x per 3 i les y per menys 2. Aleshores, aquí x menys y igual a 5, substitueixo la x per 3 i la y per menys 2. Aquí, ojo, perquè el negatiu el segueixo escrivint i substitueixo la y per menys 2. Aleshores tindré menys 2. Ho poso entre parèntesis per separar els símbols. I tot això miraré si és igual o no a 5. Com que no sé si és igual, poso una interrogant a sobre de la igualtat. Aleshores, això és cert o no? Negatiu i negatiu és positiu. I em queda que 3 més 2 és 5. Per tant, se'm compleix la igualtat. 3 més 2 realment és 5. X igual a 3 i igual a menys 2 és una solució de la primera mini-equació del sistema d'equacions. Ara bé, per ser una solució de tot el sistema d'equacions, ha de ser solució de les dues equacions. Aleshores anem a mirar si ho és de la segona equació. Substitueixo les x per 3 i les y per menys 2. Aquí el 2 està multiplicant la y. Quan substitueixo la y per menys 2, aquest 2 ha de seguir multiplicant la y, ha de seguir multiplicant el menys 2. I tot això miraré si és igual o no a 1. Aquí primer faig la multiplicació. 2 per menys 2, que em queda menys 4. I em queda aquesta igualtat. 3 menys 4 és igual a 1? Doncs no, 3 menys 4 és menys 1, no és 1. Per tant, l'equació de baix no és certa per x igual a 3 i igual a menys 2. Encara que la de dalt sí que sigui certa. Si una és certa i l'altra és falsa, no és una solució del sistema d'equacions, perquè ho ha de ser de les dues. Anem a veure la segona. Mateix procediment. Substituïm les x per 3 i les y per menys 2. Aquí el menys 3 m'està multiplicant la y, el menys 3 m'estarà multiplicant el menys 2. I miro si tot això és igual o no és igual a 4. Per jerarquia, aquí primer faig les multiplicacions. Negatiu per negatiu, positiu i 3 per 2, 6. I em queda aquesta igualtat. 3 més 6 és igual a 4. Ens ho pensem i veiem que no. 3 més 6 no és igual a 4. Per tant, x igual a 3 i igual a menys 2 no és una solució d'aquesta equació petita del sistema d'equacions. Amb tal que no sigui solució d'una equació del sistema d'equacions, ja no serà solució del sistema d'equacions. No cal que mirem la segona. I finalment anem a mirar l'última, aviam si hi ha sort. Substitueixo la x per 3 i la y per menys 2. Aquí faig més i la y val menys 2. Més menys 2. Ho poso entre parèntesis per separar els símbols i em pregunto si això és igual o no és igual. Positiu i negatiu, em queda negatiu i em queda que 3 menys 2 és 1. I això és correcte, 3 menys 2 és 1. Per tant, x igual a 3 i igual a menys 2 és una solució de la primera equació. Ara anem a mirar si ho és de la segona. Substitueixo la x per 3, que estava multiplicant amb el 4, i la y per menys 2, que està multiplicant amb aquest més 2. I miro si tot això és igual o no és igual a 8. Aquí faig les multiplicacions. 4 per 3 és 12 i 2 per menys 2 és 4. 12 menys 4 és igual a 8? Sí, 12 menys 4 és igual a 8. Per tant, a l'últim sistema d'equacions se'n compleixen les dues equacions. Si se'n compleixen les dues equacions, vol dir que també se'n compleix el sistema d'equacions per a aquesta solució. X igual a 3 i igual a menys 2 és una solució només de
al sistema d'equacions C. I per acabar anem a veure aquest exercici que és molt interessant. Anem a crear nosaltres un sistema d'equacions on x igual a 2 i igual a menys 1 sigui solució. I com creem un sistema d'equacions? Doncs ens hem d'inventar un parell d'igualtats amb 2 i menys 1 que siguin certes. Podrem sumar, restar, multiplicar aquestes x i aquestes y i ens haurem d'apuntar al resultat. I pot ser qualsevol cosa que vulguem. Molt fàcil, podem sumar la x i la y. Podem sumar la nostra x i la nostra y i veure quan donaria això. Clar, ja sabem quan és la nostra x i la nostra y. La nostra x val 2 i la nostra y val menys 1. Aleshores jo puc sumar 2 més menys 1. Si sumo la meva x i la meva y, tot això m'ha de donar 2 més menys 1, 2 menys 1, 1. X més y ha de ser 1. Fantàstic. X igual a 2 igual a menys 1 i és una solució d'aquesta mini equació. Ara, per fer un sistema d'equacions, necessito una altra combinació, sumant, restant, multiplicant de x i de y, que em doni un altre número. I te l'inventes. Pots fer qualsevol cosa amb aquesta x i aquesta y. Pots multiplicar-les, sumar-les, restar-les. Per exemple, vaig a multiplicar la x per, m'invento, 2 i vaig a restar-li la y multiplicada per 3. Pots fer qualsevol cosa aquí. L'únic que hauràs de calcular després quan val això, per la teva x2 i per la teva y menys 1. Com que la teva x2 fas 2 per 2 i com que la teva y val menys 1, fas menys 3 per menys 1. I mires quan val aquesta operació. 2 per 2 és 4. I menys 3 per menys 1 és més 3. Per tant, 2x menys 3y, si això és solució, m'ha de donar 4 més 3, m'ha de donar 7. I ara que ja tenim dues equacions amb dues incògnites que tenen per solució x igual a 2 i igual a menys 1, podem crear un sistema d'equacions que tingui per solució x igual a 2 i igual a menys 1. Només hem d'escriure aquestes dues equacions amb un corchete. Escric la primera i la segona i les uneixo per fer un sistema d'equacions. I aquest sistema d'equacions té una solució x igual a 2 i igual a menys 1, perquè si substitueixo la x per 2 i la y per menys 1, se'n compleixen les dues igualtats. I això està tot per aquest vídeo. Si vols seguir aprenent sobre sistemes d'equacions, clica al link de la descripció, que allà hi trobaràs la llista de reproducció amb tots els vídeos sobre sistemes d'equacions. Gràcies per veure aquest. Si t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal. Fins la propera. Adeu!